Anem a crear una aplicació nova en Go que mostri l'adreça IP mateix. Per això creo una carpeta nova, jo li dic prompts i aquí li dono les instruccions per a crear l'aplicació. Crear aplicació.txt. Aquí li dic crear una aplicació en Go que mostri l'adreça IP pública que m'ha assignat el proveïdor d'internet. D'acord. Ara venim al prompt. Anem a utilitzar el nou Gemini 3 Flash que consumeix menys tokens i llavors li diré, salgo aquí, li diré crea una aplicació seguint les instruccions de l'arxiu prompts/crear aplicació.txt. Ara està fent el pla. Generant. Aquí ens mostra el pla d'implementació. D'acord. I li diem que estem d'acord. Proceed. Llavors ens demana executar això. Acceptem. Ens demana permís per instal·lar el Go. Aquí estan les instruccions. Diem que sí que sempre demani permís. Ens ha creat això. Aquí. No ha trobat el binari de Go. Ens recomana que anem a la pàgina de descàrrega, d'acord? Open. I llavors ens diu per Linux, però jo tenint-lo des de Linux puc instal·lar Golang. Sudo apt update and sudo apt install Golang. Yes. Molt bé. Tornem a Antigravity, ja tenim això. D'acord, anem a fer això. Copy. Ens dona l'adreça pública, perfecte. Però jo volia que creés una aplicació gràfica i no li he dit.
Aquest seria el prompt millorat. Crea una altra aplicació que sigui GUI. Es dirà Go IP Win. D'acord, acceptem el pla. I ara acceptem també aquesta comanda. També acceptem. Està descarregant paquets. Ara vol executar-lo. Aquest és el mode text. I per la part gràfica hem de fer Go IP Win Go. Paste. Primer acceptem tot. Anem a enganxar l'error. Copy. Aquí ens explica què és el que falta. Està identificant. No cal que sortim a fora a una IA de xat per preguntar-li pels errors, li podem preguntar aquí mateix. Falten llibreries de desenvolupament. Em suggereix que ho puc fer des del terminal, doncs ho vaig a fer. Això és el que em suggereix. Accepto. D'acord, ja està. Anem a veure si ha funcionat. No veig res. Anem a executar-ho des de fora del terminal intern. Vull intentar-ho des d'aquí. I no veig res. Molt bé. Ni cap component GUI.
Com veieu, li puc preguntar en català. A veure... Vol fer un test, li permetem... Ara va fer un altre test d'executar amb timeout. A veure si durant 5 segons s'executa. Ara ha vist quin ha estat l'estatus. Ha pensat un segon. Sembla que està esperant una comanda que acabi, però l'última comanda que veig és aquesta que ha patat amb exit code 127. Es pensa que encara s'ha de compilar el procés. I ara ens té aquí esperant. El programa és senzill. És fàcil crear finestres. He de tornar a provar-lo. Res, no funciona. Ara diu generant, però no es veu que... A veure... La primera vegada que executa l'aplicació GUI amb GoRun, el compilador ha processat moltes llibreries internes, fet que pot trigar uns minuts on sembla que no passa res. He compilat l'aplicació per vosaltres per verificar que tot funcioni. Podeu executar el fitxer ja compilat per veure la finestra immediatament. Test GUI, doncs anem a provar. Anem a provar-ho. Prement el botó per... D'acord, funciona. Sí. És un binari. Ha compilat test GUI i perquè... llavors la primera vegada que s'executa ha d'actualitzar llibreries, etc. Molt bé. Doncs li vaig a canviar perquè aquí digui prem el botó per obtenir la IP. Molt bé. Refrescar IP, molt bé. Fantàstic. Anem a preguntar-li si aquest programa funcionaria en Windows. Funcionarà en Windows i en Mac. Sí, absolutament les dues aplicacions funcionaran tant en Windows com en Mac, sense haver de canviar una sola línia de codi. Perfecte. Molt bé.